Super esmorzar, super esmorzar. La tripa que l'agarra, això ho enteneu? Vale. Tripes hi ha de moltes classes, ¿vale? I cada embotit pues, té una tripa diferent. Esta tripa que veu així, això que parece un gussanet, d'acord? Esta que és transparent, això és una tripa de cordero. Teníem diversos tamanys de tripa, més grosses i més primes. Entonces, claro, depèn de la tripa que tu facis, pues fas més gros o més prim l'embotit, ¿vale? Lo que és la base és la mateixa, però la llonganissa és més grossa. Aquesta màquina que veu així és la màquina que es gasta per picar la carn, ¿vale? La picadora. Això té moltíssima potència i és una màquina pues, que hem de quedar molt de cuidar amb ella, perquè si t'agarra un dia a la mà, pues has oblidat. I aquesta que veu així és la màquina d'amassar. Aquesta màquina té unes pales dins i aquestes pales aprofiten quan roda la màquina, veu? Quan roda la màquina fa que tota la massa es mescle en companyia de les salses que li posem perquè faig bon gust a la llonganissa i entonces és quan prepares el que és la pasta de la llonganissa. Ara anem a picar la carn. La carn que es gasta per fer la llonganissa es diu panceta. Vale? És això. Vale? És la panceta magrosa del cerdo. Es gasta sempre cerdo per fer la llonganissa. Hi ha algunes cultures, com podria ser la mora, que gasten corder també per fer la llonganissa, però nosaltres així, això ho tenim. Ja parem la màquina, entonces això, ho acabem de replegar així, i ahí mos ha quedat ara el que és la base de la llonganissa, que és la carn picada, que és la panceta. Veu com ha quedat això? Això és xicotiu, això és una mostreta que estic fent per vosaltres. Normalment són 20 i pico quilos, o sigui que és una mostra. Entonces ara ve un altre procés, d'acord? Que són les salses. Les salses és un condiment que li se posa perquè li dona més el puntet de sal, el puntet de pebre, i això és el que jo tinc així. Això és un secret molt guardat per tots els carnissers. Això no es pot dir a ningú perquè és que... Cada carnisser té la seva fórmula. Exactament. Això fa que ens agraden més les llonganisses d'un puesto o d'un altre. Entonces ara obrim el potet i li deixem caure poquet a poquet el salset. Entonces la amassadora fa la faena de mesclar-ho tot bé i deixar-ho tot uniforme. Veus? Perquè entonces després d'això traga el mateix sabor des de la primera llonganissa fins a l'última llonganissa. Perquè si no, algun tros es quedaria un poc sense la salsa. Per favor, no l'oreta, Sí. Veus? Això porta un procés d'unes 10 o 12 voltes. Aquestes 10 o 12 voltes és suficient perquè tota la massa sigui uniforme. I després l'embotidora també ajuda, perquè l'embotidora té una pressió de 12 atmosferes, que és molta pressió. I quan es penta per lliscar la llonganissa, també acaba d'unir el que són les salses i companyia del mar. En esta volta que anem a pegar-li ara, ja... Perfecte. Així. Ahí la parem i l'alcem, perquè es queda per poder-la agarrar. Veus? Ara ja està ahí tota la... Ara el següent pas és posar-la per ahí i així anem a provar-lo. Un trocito.
Continuamos. S'agarren grapats de la pasta, ¿vale? I es claven dins de la embotidora, d'acord? Sempre procurant que la pasta caigui el més, que ompli el millor possible perquè no pille aire, perquè si no l'aire el que fa és que trenca la tripa. Quan estàs embotint, si pilla la burbuja d'aire, pot rebentar la tripa i entonces pues, s'estropea. Aquestes coses són coses que tenen molt en compte perquè és el producte de que eixir al carrer en unes condicions impecables. No pots estar dient xipó. Així. Veus? Ara ja tenim l'embotidora plena, quasi plena, perquè no és la quantitat suficient per omplir-la, ¿vale? I la amassadora ens ha quedat ja, arreglat. Si ara canviarem a fer un altre tipus d'embotit, com podrà ser la botifarra seva, n'hi ha que netejar-ho tot. Tornem a començar de zero. És un sistema importantíssim. Després, a l'hora d'embotir, la màquina esta té diversos calibres de tubo, igual que n'hi ha diversos calibres de tripa, i tens que utilitzar per la llonganissa normalment el més xicotiu, perquè la llonganissa fresca d'ací del coll és una llonganissa que tira a xicotiu. El calibre ve a ser aproximadament entre 22-24 i 24-26 mil·límetres d'ample. Una volta està cordat de davant, entonces n'hi ha que agarrar la tapadora i tapar-la amb molt de cuidado, perquè si no la tapem bé, el que fa és que tota la llonganissa que hem clavat a dins mos se n'aixilla per les vores. I faríem un embiscat que t'agarra una risa que no vegis. Imagineu-s'hi sempre ahí. Què m'ha passat? En les presses i les carreres m'ha passat. Les presses no són bones conselleres mai, Si teniu que fer alguna cosa, procureu no tenir pressa perquè és que és el pitjor que pot passar. Entonces així ara s'agarra un tros de tripa, i ja comença... Què pot medir? Estan entre els 6 metres i els 22 metres de llarga. Depèn, perquè n'hi ha algunes tripes que per lo que siga en la neteja, pam, es trenca. Entonces, al trencar-se, es queda curta, si la fas. Entonces, així el que busquem ara és obrir-la, fer-li una... Entre els dos dits han fet així una apertura a la part de davant i l'han clavat pel tubet. O sigui, hem agarrat i l'hem posat així dins, d'acord? A partir d'ara ve un procés que és el clavar-la per dins. N'hi ha tripes que a voltes entren més fàcil i n'hi ha tripes que a voltes costen més. Esta, parece que estigui costant una miqueta, però bueno, no passa res. Un poc de paciència, perquè n'hi ha algunes que entren fàcil. Però altres són un poc més complicades. Com això és una tripa natural, com tot el natural, cada un té un estil i té una forma, i entonces n'hi ha tripes que són més dòcils i altres tripes que per el que siga ixin un poc més. Així. Estan a remulla perquè les venen aixina o perquè tenen que estar a remulla? Sempre a remulla, sempre. La tripa, si la deixàrem aixugar-se, es faria un cartó. I després tindries que altra volta tornar a posar a remulla. Entonces, és una pèrdua de temps. La tens sempre a remulla, veus? Ara la màquina veus com està traient aire? És la part de dalt que no té pasta. Conforme va pujant, està bona caure. Veus? Ja va començar, vale? Aquesta miqueta que així d'ahir, això es deixaria apartat, vale? I entonces ara comencem a embotir. Veu com és? No sé si ho veu bé tots. Ho veu tots, bé? Sí, perquè estan rient-se tots, o sigui... Exacte, veus? Entonces, a partir de ara... Si fem molt a poquet perquè veieu bé tot el procés, Així, veus? Ahí tenim ja el que pot ser un rastre de llonganisses. Però... Això encara no és una llonganissa, com nosaltres coneixem una llonganissa. És una super llonganissa, no? És una llonganissa de la llet.
Entonces ahí lo que ara es fa és, en un fil especial per aquestes coses, vale? En un fil d'alimentació, va fent-se uns nucs i deixant-li un tros de fil, de nuc a nuc, que és el que unís una llonganissa a l'altra. Cada llonganissa normalment hi són prou igualades, però a voltes, com és una cosa feta a mà, doncs igual pots tindre una més llarga i altra més curta. És natural, això és natural. Saps? I aquest procés de nigar és molt apreciat pels carnissers, no és una cosa fàcil. Això no s'ensenya en un dia. Hem estat allà molt de temps i tal. Jo quan vaig a plegar així, el carnisser que m'ha ensenyat a mi, jo el veia nigar i m'espantava. I dic, això com pot ser? Aquest tio correga tant. I a mi me se niguen els dits i no puc fer res. Sin embargo, pues, en el temps vas pillant una experiència que bàsicament és el que més importa. És el que va ensenyant-te, ensaio-error, vas fent així de voltes. Com es nuga? Has vist? És una vaga en l'aire que es fa i després quan s'apretes es queda tot junta. Veus que bonic? Així és el sistema. Si algú no ho veu bé, que passe per gravar. Així. No passa res, això és una planxa que cau de vez en quan. Sí, és que cau soles. Només tocant-la cau soles. Pues això és el que és una llonganissa. Bàsicament, ahí tenim unes mostres també d'altres productes que fabrico jo, que és la sobrassà, la casera, la meixonera, que és aquesta grandota que dues ahí. I això es fa per fer-la a la planxa, per fer la calenteta. Després té la llonganissa roja, que va a continuació, la botifarra de ceba. No sé si ho coneixeu, el que és la botifarra de ceba, no? Pues l'agrada tots, que sí? Molt bo, A tots. Després tenim allí dos classes de xoriç, que és el xoriç xicotiu, que és el picantet ese de l'infierno, i després l'altre que és el casero, el de all, de tota la vida. Aquests són els productes que així nosaltres treballem. I ahir vaig veure una peça, que és la potrota, que això també és molt famosa a Sinalcoi, és típic característic d'aquesta zona. La potrota és un cuinat de carn, amb panxa també, i porta unes espècies com és la sal, el pebre, el clau, que li donen un punt molt sabrós i molt característic del coi. I en el coi la potrota té fama, molt més al lluny del coi. La gent de fora venen així i venen a voltes a per potrota posta perquè és que ho han provat i els agrada tant que tornen a revoltar per aquest producte. És una botiga que m'ha donat molta fama. I com tots els carnissers, cada un té el seu punt, i li dona el seu caràcter a l'hora de poder fer això. Una volta que s'ha lligat tota, entonces a penjolls així es fan penjolls. I una volta s'han acabat tots els penjolls, en un ganxo s'agarren, pam, i es pengen per tapar-les en una bossa i entonces ja posar-les al públic en aquest format de penjolls així. Ara, mos han dit que això porta budell de què era? De corder. I vosaltres penseu que estan fet tot allò que vos ha ensenyat Toni està fet en el mateix tipus de budell? Ah, doncs pregunteu. Correcte. Quines tripes es gasten per fer això? La gran? Això nosaltres és de bou. Nosaltres és de bou, és un xerro de bou. Són enormes. Després la d'ací, aquesta més xicotiva que veiem així, aquesta tripa és de cerdo, és un tros de tripa que aprofita per això. Es diu el cular. És un tros d'intestino que té un grossor i té una textura que és suficient per això. Dime. ¿Moltes llonganisses al dia més o menys? Al dia? Si parlem de 25 quilos, el número de... Estem parlant de sobre 25-30 quilos a la setmana el que venen a vendre. Cada 4 llonganisses és un quart, calcula. Moltíssimes. Mucho. I quan hi ha festes de les que és tradicional gastar embotit, com la setmana passada en Sant Antoni, aquesta setmana podeu imaginar-se que encara es ven més embotit. Mireu, veus? Entonces agarres el ganxet així, i així és com vosaltres ho veieu en el supermercat o en el mercat. O sigui, aquest és el format, veus? S'ha donat compte del procés, no? O sigui, vam començar picant... Què era el que hem picat? No me'n recordo.
Era panxa de cerdo. Panxa de cerdo, ¿vale? Vam a començar picant això, després l'hem posat en l'amassadora, després hem posat les salses, i hem donat aproximadament 4 o 5 minuts d'amassar, ¿vale? Després aquesta massa l'hem provat, avui estava bona, que és importantíssim, ¿vale? No podem treure al mercat una cosa que no sapíem que està en perfectes, o sigui, ja no d'estat de condicions, sinó de sabor i de textura, té que ser així, ¿vale? I després pues, ja s'han dedicat a embotir-la i a fer-la ni grassa perquè mos se quede en el format que nosaltres coneixem a tots. Ara, pues, un aplaudiment a Toni, no? Gràcies.